Escolteu, avui havia de ser amb nosaltres una persona clau a la història, no tant del país, sinó de la Fundació Galatea, i sobretot una persona que ens va ajudar molt a augmentar l'autoestima. Una persona que quan li vam explicar el que volíem va creure en nosaltres. I nosaltres vam descobrir una de les persones, jo almenys, una de les persones més meravelloses que he conegut a la professió. No és metge, perquè a vegades ens pensem que la gent més meravellosa són metges. No, aquesta no ho era. Psicòloga, britànica, futbolera, una cosa que em va estranyar moltíssim, que encara, perdoneu-me, deixeu-me explicar l'anècdota. Me'n recordo com un congrés d'aquestes que vam dir, James, m'agradaria molt veure el Barça. M'agradaria molt veure el Barça i el Messi. I diu, tu creus que és possible? I donava la casualitat que quan teníem el congrés jugava, el dilluns que jugava el Barça amb el Madrid al Camp Nou. I arrelàvem el club i tot això, vam aconseguir 2 entrades i vaig anar amb ella. I va ser la nit de l'Amanita. I ella, pobreta, feia molts mesos que havia enviudat i diu, Jaume, la cosa més extraordinària, encara m'ho recorda, perquè esclar, quan va veure allò del 5-0, diu, escolta, això tampoc et pensis que ens passa cada dia a nosaltres. Però ella és una futbolera que també crida l'atenció, una dona tan humanista, perquè això del futbol a Anglaterra ha anat canviant, però ja sabeu que el futbol no era d'aquestes àmbits, però sí, per ella és una forofa del Newcastle, que no es menja un rosco, però bueno, mira, tampoc es menjava un rosco al Girona, igual guanyar la Lliga aquest any. Estic parlant de Jenny Fitzcozzens. Jenny Fitzcozzens és una professora emèrita de Psicologia de la Universitat de Londres, nascuda a Oxford, educada a Austràlia, viu a Newcastle, com us dic abans, des del 1970, formada com a psicòloga clínica i organitzacional. Va treballar com a acadèmica en diverses universitats i al National Health Service com a consultora privada centrada en qüestions com les causes de la depressió, l'educació i la salut dels metges i la seguretat del pacient. Com a Jenny Cozzens, abans de casar-se, va començar a escriure obres més populars a la dècada dels 80, inicialment en reportatges per diversos diaris i revistes. Amb posterioritat, va col·laborar també com a divulgadora en programes de ràdio i televisió, ha escrit diversos llibres, alguns acadèmics molt potents. Vull assenyalar, perquè és el que nosaltres en aquell moment vam agafar de referència, que deia How to Survive in Medicine Personally and Professionally, que va ser del 2013 i que va tenir un gran èxit. I després en va fer molts diversos sobre intervencions per comprendre què els hi passa als estudiants, als residents i als metges en general. Ha tingut una gran influència en algunes generacions de gent que s'ha dedicat a això i sobretot amb nosaltres ha estat una persona clau en el naixement, en la construcció conceptual de la Fundació Galatea, i ella hagués volgut venir aquí, però per motius de salut greu no ha pogut venir, però ens ha enviat un vídeo del que ella hagués volgut expressar aquí i expressament, i us l'hem preparat, per tant la sentirem amb ella. Quan vulgueu. Greetings to Barcelona and greetings to PAIM on this 25th anniversary of your wonderful service. I'm going to talk today about my research and about what I see is happening to doctors over the last few decades since it all began. In 1983, 2 very angry young doctors came to see me. I was working for the Medical Research Council, which was a unit that looked at working conditions and the effects on people's health. 2 of these doctors' colleagues had killed themselves in the last 2 weeks, and no one in their team, no senior doctor, no manager, had actually talked to them about it. I was interested then in the way that individual and organizational factors affected the psychological health of staff, and so I decided to look at the doctors. I studied 314 of them when they were 4th-year medical students. I looked at stress levels, family background, self-criticism, etc., and again 2 years later when they became junior hospital doctors.
That way I could consider the individual factors when they were not under stress, and then see which of these mattered most when they began that difficult first postgraduate year. The BMJ published my first papers, and these created considerable publicity in Britain. From then on, I got funding, and I could look at and follow up all these doctors over the next 2 decades. The study produced very many papers and chapters and books. Good things have come from the realization that doctors can get sick too, and also that their condition might affect patient care. So PAIN was developed in Barcelona, and another centre opened in Oslo. And eventually a very busy service came to London. People were shocked there when the London clinic was first opened because immediately there were so many doctors with alcohol and drug problems. But not all that's happened for the best over those 35 years. The status of doctors has changed, partly because of the publicity of accidents and at least 2 murderous doctors in the UK. The special conditions which were given to hospital doctors, such as having their own canteens and things, have now largely vanished. And today in the UK, we are having strikes that seem to be going nowhere. The UK government, that's been in power for 13 long years, has steadily reduced resources for all healthcare, along with other public services, while at the same time trying to control the ways that medicine is delivered, not always well. In addition, patient expectations grow each year, as they do around the world, and also populations are older too. And the era of COVID means that we have unhappy healthcare staff who are often very exhausted and that have been unrewarded for their hard work and the enormous risks that they took. Also around the world, we see staff shortages. In the UK, we still poach nurses and doctors from abroad, but this is getting less because we've lost so many staff when we sadly left the European Union. The rise in women doctors is a good thing, I'm all for it, but it does mean that sometimes this increases shortages because women still bear the greatest responsibility for being at home when they have young children. In the UK, there's actually a move away from the coast and away from the country hospitals and country practices. And these doctors are moving far more to the big hospitals in the cities. And this makes actually living at the coast quite dangerous for many British patients. And so doctors migrate to countries as well where they get better pay and better lifestyle, like Australia. Well, I do wonder whether we actually need to start changing medicine quite fundamentally, maybe increasing the physician assistants as they've done in the United States. But some things never change. People are still people, and so doctors come with all the same idiosyncrasies and psychogenic problems that many of us approach life with. In addition, some organisations still create major problems for their staff when they're badly managed, and our government hasn't helped people to manage well because we pressurise our managers with targets and things like that. And it takes a very good manager to do their best for their staff, despite all these government pressures. I'm going to give you a few of the key findings from my study over the years, about 20 years in all. These, for example, are the individual risk factors that I've found in various parts of the study that have appeared from the measurements which were taken as students and then followed up at different points throughout the career. Depression as students, especially for men, predicted psychological problems later. Not that surprising, perhaps. Losing a parent before adolescence was a risk factor. High alcohol use in students
especially in women. And that actually continued. Women drank quite a lot as students, they went on drinking quite a lot. Female hospital doctors with children make no difference to the stress levels of male doctors, but they do of female doctors. Older fathers, especially males, so this might not be a factor now, because on the whole, most people seem to have older fathers, and I suspect it isn't the problem it was in this era, which is a generation and a half ago. And this was particularly a problem for males in my data. And also strict or critical fathers. Also, I think that fathers are probably less strict and critical than they were for my population. High self-criticism or perfectionism. This was a really big predictor of depression over the years. And again, measured as students, so perhaps not so to be expected to stay quite such a strong predictor. Coping by denial or avoidance, their coping strategies, or saying it just didn't exist, that went on not being a good thing. And of course, complaints or litigation once they actually became doctors. So that was, as it is everywhere, a major cause of depression. In Britain, we have quite a few doctors who actually do commit suicide when they're under investigation for litigation. This slide shows Pamela Baldwin's findings from a similar study she did that followed a few years after mine. These were medical students' scores of psychological stress and then their careers that they later went into. You can see that those who later entered psychiatry had the highest scores as students, while those who later became surgeons had the lowest. Low stress scores in surgeons continue. It's a very common finding. Their main problems, they reported to me, were the patients and the other staff, surprisingly. But again, you can see that early individual differences affect even the careers that we enter. So those were some of the individual factors that affect doctors over time, measured when they were students. But then they do enter organisations, and these are some of the organisational factors that also affect their stress and depression, and which of course are much easier to change in lots of ways. The quality of the team that you're in has a huge effect on how you feel, as you can see from this. Those with poorer team membership scores have higher levels of psychological distress, and vice versa. Nowadays, young doctors hardly even know which team they're in. We don't have much teamwork going on anymore. But we found that if a doctor was unsure of what team they were in, their stress levels were significantly higher. This is one of my favourite slides to demonstrate the power of the organisation to affect staff well-being. These were all first-year graduates at the end of 6 months working in 13 hospitals in and around London. As you can see, their mean GHQ scores, stress scores, at Hospital A are almost twice the level of those at Hospital M. These are data that every hospital manager should be aware of. They can really make a difference to how their staff feel. And so they're really important. This is a rather complicated slide showing how I put together the core of my findings over time. On the left are all the well-known organisational causes of both psychological problems in staff and also poor performance. That's the very first box. The next box relates to particular stressors for doctors. Things like losing sleep, having poor relationships, not enough support, making mistakes, etc.
But these are filtered through the quality of the team that they're working in. So some teams can protect the doctor from some of these stressors, and some teams don't. They make the job either good or not so good. Those, again, are filtered through the doctor and his and her personality, their background, and also their competencies. When these things go wrong, doctors suffer, or they try to stop suffering through alcohol or drugs. All this leads to poor patient care and possibly to litigation. The boxes at the bottom with the green arrows show all the ways that we can stop this happening at the different points, or we can treat it when it does happen. So we can improve management, we can create stronger teams, we can do preventive work for young doctors, and we can provide counselling and other interventions for those who suffer anyway. So to wind up, here are some of my conclusions from all these data and all these years. We have to tackle psychological problems, and we have to lower our doctors' stress and depression levels. This is for the benefit of the doctor, of course, but also for the patients and resources. In addition, we do now have evidence about what causes the problems, and also the strategies and treatments we can give to reduce them and to really help not only the doctors, but also their patients. So finally, I'd really like to thank all my friends at PAIM and the lovely visits I've made to you over the years. And I want you to have another wonderful 25 years. All the best to everybody. No cal dir que si algú està interessat per aquesta conferència, inclús amb la veu deliciosa de la Jenny, la tindrem penjada aviat, no, Toni? Per tant, us la podeu baixar. Bé, escolteu, seguint el programa, tinc l'honor, la satisfacció de presentar-vos, no sé si ho havia fet alguna vegada, em sembla que no, o sigui que ara tinc l'honor de poder-ho fer, no sé si per primera vegada, però des de fa molts anys, el meu amic, el professor Miquel Casas, com sabeu ara, encara en actiu, però ha estat professor, catedràtic, un dels líders de la psiquiatria del nostre país, primer a Sant Pau, després a Vall d'Hebron, membre del Consell Consultiu de Salut Mental del Departament, però també ha estat un referent pel Ministeri, per autoritats docents, acadèmiques. És un dels pares d'aquest programa. El primer metge que jo vaig llegir o vaig entrar en el que parlava sobre la necessitat que els metges necessitàvem un recurs, ja no per com a metges, sinó com ens comportàvem quan érem malalts i com ens comportàvem quan venia un company malalt, com havíem d'abordar-ho, i s'ha de dir que a la seva meticulositat, la seva ara diguéssim, és la que ens va permetre precisament fer que el programa, en la seva vessant assistencial, tingués detalls que enlloc més hi són. Quan parlàvem tant de com protegim la identitat dels ingressats, com fem que es canvi el nom. Sabeu, no?, que per ingressar al programa posem els cognoms de l'àvia materna. És a dir, perquè això semblava... Jo deia, hosti, això és com... Estem construint una cosa tan disruptiva que sembla que estiguem a una pel·lícula d'aquestes americanes. I el que ens posava imaginació, perquè ens ho explicava a mi, els americans han fet això, podem anar fins allà i amb qui manteníem aquestes discussions que tenen molt a veure, que tant de bo les féssim a la professió, sobre deontologia, ètica,
els límits on podíem arribar, el consentiment informat, doncs era amb ell. Ell lidera encara aquesta vessant de mèdica, psiquiàtrica, sobre l'abordatge d'aquest tipus de problemes en els metges, i amb tots vosaltres, Miquel Casas, que ens donarà també una conferència. Poden baixar una miqueta les llums, sisplau? Gràcies, doctor Pedrós, Jaume. Gràcies a la Junta i a tots els organitzadors d'aquest acte que em permeten estar aquí amb vostès. M'he passat 15 dies molt preocupat perquè no sabia com inquibir 25 anys del païm en 20 minuts que em donaven. I he fet miracles, he demanat noves diapositives, he canviat diapositives, he expurgat quantitat de diapositives, perquè no m'hi cabia. Necessitava 45 minuts, una hora, 2 hores, si és possible. Jo els asseguro que no hem parlat, parlant de moltes coses amb el doctor Pedrós, però no hem parlat d'aquest acte. Ni ell sap el que jo vaig presentar, ni jo sabia el que ell anava a parlar. Si ho hagués sabut, les coses haurien estat diferents. Jo he pensat aquests 15 dies, que està preparant una miqueta més aquesta xerrada, que qui havia de fer aquesta xerrada era precisament el doctor Pedrós, perquè és ell qui coneix tot el que ha passat en el país. I ho dic sense cap tipus de ganes de fer la pilota al nostre president, de fer la rosca. L'autèntica ànima d'aquest programa és el doctor Pedrós. Sense el doctor Pedrós ni s'hagués fet. Tots els altres l'hem ajudat, ni s'hagués fet, ni s'hagués mantingut, i no estaríem on estem en aquests moments. Per tant, estic molt content que ell realment ha fet aquesta xerrada. Ha fet la xerrada que a mi em tocava fer, però com que jo l'he preparada, també estic content de poder fer ara un reportatge fotogràfic, perquè jo passaré fotografies, però vostès les emplenaran amb el que ell ha dit. Jo no les repetiré. Sí que em sap greu que les que he tret, i alguns estan aquí, que potser no apareixeran i que en justícia haurien d'aparèixer, doncs ara no hi seran. Ja he intentat manipular l'ordinador, però no tenia temps d'anar allà a canviar les diapositives, m'era difícil. El país ha sigut realment una història d'èxit. Ha sigut una història d'èxit. Corria l'any 1997-98, tots estaven molt preocupats per la pandèmia, havia acabat ja l'eufòria dels Jocs Olímpics, estaven molt preocupats per la pandèmia de sida, per la pandèmia d'heroïna, per la pandèmia de tuberculosis. Els metges tenien problemes, hi havia metges amb problemes legals, havia passat aquell terrible cas a València amb un anestesista. El Col·legi de Metges estava molt preocupat i el seu president, el doctor Miquel Bruguera, i el seu secretari, el doctor Jaume Pedrós, estaven realment molt preocupats per el que passava. I ells el que van fer va ser, perdonin que no domino bé, va ser, com ha dit el doctor Pedrós, contactar amb el doctor Toni Gual, que era el cap d'oncologia de l'Hospital Clínic, i li van preguntar, escolta, què podríem fer? S'hauria de fer un programa? El doctor Toni Gual, amb una elegància extraordinària i gran generositat, perquè es podia haver quedat ell amb aquest encàrrec. Jo no sé si m'ho haguessin fet a mi directament què era pensat, però en tot cas, ell, amb una gran elegància i generositat, va recordar que feia poques setmanes que jo li havia parlat de que estant jo de professor a Santiago de Compostela, a la Facultat de Medicina de Santiago de Compostela, havia escrit una memòria, un programa que s'havia demanat sobre els metges amb problemes de patologia dual, vol dir drogues i psiquiatria, problemes psiquiàtrics i drogues, que ja en aquells moments estava preocupant molt, no solament les nostres societats científiques, sinó d'arreu del món. Li vaig explicar, ell ho va recordar, i per comptes de quedar-se ell al programa, doncs ho va plantejar en el doctor Pedrós i en el doctor Bruguera, i vam començar
a treballar sobre un programa que després rebrà el nom de PAIM, Programa d'Atenció Integral als Metges Malalts. No el vam fer sols. Ràpidament el doctor Bruguera es va incorporar a l'equip i no sé ben bé quant temps després, perquè fins aquí no recordo, va ser el doctor Artemán, els que vam muntar un grup de treball amb el doctor Pedrós, naturalment també amb el doctor Bruguera, però sobretot discutint en profunditat el que ha dit el doctor Pedrós, que ens podíem assentar i acabar a vegades mig barallats. No mig barallats en el sentit de baralla, sinó dir, no, perquè és que protegeixes massa el company malalt. No, és que tenim l'obligació de protegir en el pacient que visita aquest company malalt. I així podíem estar hores, i el doctor Artemán, i el doctor Pedrós i el doctor Bruguera saben que era molt estimulant i divertit. Realment jo ho recordo amb una gran simpatia i il·lusió. Bé, vam seguir, perdonin, no acabo de... Vam seguir i així naturalment va néixer el PAIM. Però el PAIM, també ho ha dit el doctor Pedrós, no va néixer sol, necessitava ajudes. La primera ajuda que jo recordo va ser el doctor Joan Colom, que era el director general de l'òrgan tècnic de drogodependències, que ell estava ja molt sensibilitzat per la patologia dual. El doctor Colom té la peculiaritat de que des de fa 30-35 anys és el referent de drogues de Catalunya, de drogues, d'alcohol, drogues i sida també. És una singularitat, perquè a totes les altres comunitats autònomes han canviat 20 vegades i el doctor Colom segueix, el qual vol dir que la seva vàlua està contrastada. El doctor Colom va influir directament amb el doctor Rius i el doctor Massaguer i amb això es va poder pensar, més que pensar, demanar unes autoritzacions, perquè era un moment en què hi havia gent que deia que volíem crear un programa elitista i la gent ens deia, i per què els metges han de tenir les seves pròpies, diguéssim, els seus propis recursos terapèutics? I els taxistes? Si un taxista va borratxo o si un taxista té un problema amb heroïna, és tan perillós com un metge. Bé, ens va costar fer entendre que no estàvem parlant del mateix, que sí que certament un taxista en situació complicada, psicològica, psiquiàtrica o addictiva és un problema, però que no estàvem parlant del mateix. Això ens hi va ajudar el doctor Colom i el doctor Rius i el doctor Massaguer. Va començar a caminar el PAIM, però clar, el PAIM sols no tenia estructures, no podíem visitar aquí en aquesta casa del Col·legi de Metges. Necessitàvem ajudes. Aquestes ajudes van venir molt fàcilment de l'Hospital del Vall d'Hebron, i haig de posar aquí el doctor Jordi Colomer i la resta de gerents que ens han succeït després, com el doctor De Sancho, el doctor Navas, que van acceptar des del principi complementar el que el PAIM, diguéssim, just del Col·legi de Metges, no podia fer. Analítiques, farmàcia, capacitat d'ingrés amb urgències complicades i, naturalment, també es necessitava societat civil, com ha nombrat el doctor Pedrós. I aquesta societat civil la concreto amb els laboratoris del Mirall, com ell ha dit ja també, i el doctor Ignasi Martí. Fixin-se que vaig posant fotografies del que ell ha dit i per no quedar així calladet, doncs vaig dient, repeteixo el que ell ha dit. I així es va muntar el PAIM. El PAIM es va muntar i vam haver de buscar un lloc, i el lloc era la Clínica Regina. Clínica Regina, que està al costat de l'ICEPS. I gràcies a la Clínica Regina vam poder començar a treballar molt activament. I aquí anaven una sèrie de diapositives que he tret, però per sort n'ha quedat una, que és un equip de la Clínica Regina, amb la Victòria, amb la Montse, que estan per aquí, molta gent de Vall d'Hebron, el doctor Ramos, el doctor, que han sortit ja, el doctor Collazos, el doctor Roncero, la doctora Pilar Duro, molta gent de Vall d'Hebron, perquè d'entrada ens vam posar amb gent de Vall d'Hebron, que són els que ens ajudaven, realment, ars et amoris, a tirar endavant el projecte. Bé, des de la Clínica Regina es van començar a fer projectes i de seguida es va voler entrar cap al món internacional. És a dir, érem tan singulars que ens vam donar compte de seguida que podíem explicar el que fèiem, i no en un sentit d'inferioritat. Podíem explicar coses perquè els altres ens escoltaven i realment teníem moltes coses a dir. I així es van organitzar tota una sèrie de jornades, dels que poso aquí un exemple d'altres diapositives que també he tret, perquè podríem passar bastantes diapositives sobre això, i aquí sí que vull ressaltar que aquí va
d'alguna manera, dirigir i estimular això va ser el doctor Artemán, que el tinc aquí davant, que és el que des del començament, amb la nostra ajuda, naturalment, del doctor Bruguera meva i de tots els altres, va insistir que ens havíem de projectar cap a Europa, i el doctor Pedrós de seguida, que ja tenia les seves feines, però de seguida ho va recolzar, i així ell i el doctor Pedrós van recórrer Europa, i el doctor Bruguera i jo recorríem a Espanya. Jo recordo haver anat a Santiago de Compostela, a Córdoba, a molts llocs, explicant el que era el païm català. I curiosament van ser molt ben rebuts, excepte en alguna comunitat que, no diré quina, bueno, vostè ha de suposar que van dir que, ahora, médicos, si hay médicos borrachos estarán en Cataluña, aquí no tenemos. Però a part d'alguna poquíssima, els altres van ser molt ben rebuts i el païm es va anar estenguent. Es va anar estenguent a poc, d'una forma que també necessitava ajuda. I aquesta ajuda va venir de l'OMC, del doctor Serafín Romero, que gràcies a la bona sintonia que tenia amb el doctor Pedrós i amb el doctor Bruguera, vam poder tirar endavant una cosa que també semblava difícil en aquells moments. El Col·legi de Metges de Barcelona i l'OMC es van aliar perquè el PAIME, li vam haver de canviar el nom, PAIM Metges Malalts, PAIME Médicos Enfermos, però sona bé, PAIME, doncs com deia el doctor Pedrós, sona realment molt bé, s'han fet acudits sobre això, i es van estenguent el PAIME per tot Espanya, i per tant, moltes gràcies al doctor Serafín Romero per aquesta gran ajuda. Bé, però vam anar seguint, no? Vam anar seguint. Els presidents del COM, clar, per llei de vida i a més perquè la normativa del col·legi diu que han d'anar canviant, doncs van canviar. Del doctor Miquel Bruguera va venir el doctor Miquel Vilardell, que va recolzar total i absolutament el que s'havia fet fins a aquell moment. I després del doctor Miquel Vilardell va venir el doctor Pedrós, que naturalment està clar que ho va recolzar perquè, repeteixo, i ho he dit ja abans, però vull tornar a dir, ell és l'autèntica ànima d'aquest programa. I anem avançant una miqueta més. La clínica Regina es va quedar petita. Teníem una sala molt maca, però es va quedar petita. Llàstima que hagi tret les diapositives. Ens va quedar petita. Havíem de canviar, es havia de canviar. I aleshores el col·legi va tenir la sort de trobar un gran emprenedor, un gran psiquiatre, una persona brillant i, a més, visionària, que era el doctor Josep Fàbregas, perquè per desgràcia, com ha dit el doctor Pedrós, ens va deixar malauradament fa temps, i amb el doctor Fàbregas i l'aquiescència de qui era en aquells moments el president, del Col·legi de Metges, el doctor Bruguera, es va tirar endavant el que seria Serra Vilana. Serra Vilana, que naturalment va ser recolzada altra vegada pel doctor Pedrós i per tots els que estàvem en aquells moments la part clínica de la clínica Regina. Serra Vilana ha anat evolucionant. Serra Vilana en aquests moments està presidida pel doctor Miquel Vilardell, per la senyora Rosa Verdaguer, tenen uns directors, que és el doctor Lluís Esteve i el doctor Andreu Codina, i estan entrant les noves generacions, que són les que seguiran després, suposo, amb aquesta tasca de Serra Vilana. Bé, anem avançant una miqueta. Estava preocupat perquè tenia poc en 20 minuts i acabaré en 15, perquè el que jo havia d'anar dient, el doctor Pedrós ho ha dit molt millor que jo. Gràcies a Serra Vilana ens vam canviar de lloc, i vostès saben que hi ha aquesta clínica molt important, que ja ens està quedant petita, també altra vegada, però que durant molts anys ha servit per fer aquest treball per Catalunya i per tota Espanya d'atendre els nostres companys malalts. No els hi passo més diapositives, perquè també les he tret, però, com poden veure, sense ser luxosa, és altament qualificada per fer el treball que li tocava. Però necessitava alguna cosa més, necessitava fer recerca, necessitava fer estudis epidemiològics, i aleshores es va creure important i necessari tirar endavant la Fundació Galatea. La Fundació Galatea va tornar a sortir el doctor Artemán, un dels impulsors, quan ens va dir que es deia Galatea, que ho havia consensuat amb el doctor Pedrós, Galatea, això és una nimfa, no? Deia, sí, és una nimfa, però això serveix. No ho veiem massa clar, la veritat.
Jo recordo que no veia massa clar que es digués així. Bé, la Fundació Galatea va ser plenament recolzada pel doctor Miquel Vilardell i el doctor Jaume Pedrós, i tots sabem que en aquests moments té com a director el senyor Antoni Calvo, que és el que la va tirant endavant. La Fundació Galatea ha fet moltes coses. Aquí tenim tota una sèrie de persones que estan dins la Fundació Galatea, ha fet quantitat d'estudis que no em vull entretindre, però sí que entre el Col·legi de Metges de Barcelona oficial, Serra Vilan i la Fundació Galatea, el que es va aconseguir és que aquest casalot inicial, que semblava destartalat, es convertís realment en una clínica i que aquesta clínica tingués un equip que va anar creixent a poc, equip que en aquests moments és molt gran i que jo miro cap allà perquè ja se m'ha d'apagar la pantalla, i que en aquests moments té com equip directiu, valgui la redundància, doncs aquestes persones que estan aquí i molts més professionals que naturalment no surten a la diapositiva. El doctor Andreu Codina. El doctor Andreu Codina és el director gerent i és una rara avis. Una rara avis perquè tots els que estem a la clínica Galatea tenim la sensació que ho fa molt bé, que l'apreciem i inclús diria que potser alguns dirien que l'estimem i tot. Ja saben vostès que en el món sanitari nostre això que un director gerent sigui apreciat i estimat no acostuma a passar. Perquè el doctor Codina sí que passa i li vull dir moltes gràcies, perquè no solament es tracta bé, sinó que es tracta d'una manera afable. I jo que he conegut molts gerents no sempre passa així. El doctor Kuczynski, el doctor Bruguera, amb qui hem compartit 20 i tants anys, quasi 25 anys, primer a Vall d'Hebron i ara a la Galatea, que sempre ens hem portat extraordinàriament bé, amb una gran sintonia, i que ara no et veig, Eugeni, no sé si estàs allà darrere, i perquè estàs tan enrere. Doncs amb el doctor Bruguera, amb qui realment és difícil dir que no he tingut mai una discussió desagradable, i ja és difícil, perquè hem viscut en situacions a vegades complicades. La doctora Braqueis, jo vaig tenir la sort de ser en el seu tribunal de tesis i mentre estava llegint ja pensava aquesta noia val, aquesta noia és interessant. I quan va acabar la tesi vaig pensar que realment era molt interessant. Era a Madrid, impossible portar-la a Barcelona. Però va ser una gran casualitat o serendipia, com es diu, que ens la vam poder portar a Barcelona, va estar a Vall d'Hebron, va estar també en altres centres i al final va poder recalar en el país. I des d'aleshores és la nostra cap de servei i que jo crec que, no sé si està per allà, perquè es faré totes detrás, tots darrere, no us veig. També crec que és una gran troballa. Bé, la doctora Carme Bolé ja hem parlat, ja no pregunto quan està, però la doctora Carme Bolé ha sigut el puntal, perquè és ella la que ens ha anat filtrant. I a vegades hem enrabiades per part d'ella, a vegades enrabiades per part nostra, però des de fa 20 i tants anys, 25 anys o 24, és el nostre puntal dintre del que és el país. La cap d'infermeria en aquests moments, l'Eva Guasc, també ha sigut, hem tingut altres caps d'infermeria i no és per disculpa, després us passaré unes diapositives perquè veieu que el que dic és veritat, que hi són, però que les he retirat perquè pensava que no tindria temps. El cap dels nostres psicòlegs, el doctor Enric Lavallol, i el cap de la nostra secretaria, la Fàtima Dorrius. Amb aquesta gent que ens dirigeix hem fet coses molt interessants. I aquestes coses molt interessants és muntar aquest gran equip, última fotografia de fa uns mesos, que porten en aquests moments al país. Fixeu-vos com ha crescut aquesta gran família. El PIM és un cas d'èxit,
un cas d'èxit que podia haver anat malament. S'han conjuntat moltes coses que han fet que hagi anat realment molt bé. Jo penso que tindrem sort i que podrem seguir com a mínim 25 anys més. Moltíssimes gràcies. No us les passaré, però mireu que sí que tenim moltes més diapositives de gent que he hagut d'anar traient, perquè si no, no cabien. Gràcies.